Oh. Bueno. Disfruta-ho. Igual. Ho intentaré fer el millor que pugui. Tranquil, és fàcil. 20, no? 20. 15. Bé. 10. 5, 4, 3, 2, 1, som-hi. Esquerra 8 llarga, final no, i ojo frenar molt, 20, dreta 3, rodona no. Per esquerra 85, tanca 5, menys puta llarga, aguantar. Per dreta 4, no. Per esquerra 6, menys, per dreta 5, 10, dreta 6, menys, per esquerra 3, rodona humida, possible, llença'l. 20. La mare que t'ha parit. Puto senglar. Esquerra 6, curta. Sap greu. Per dreta 8, menys, parat. Per esquerra 5, tanca 4, aguantar. I dreta 5, tanca 4. I ojo, frena molt, 40. Dreta 3, rodona, no interior. 30. Ojo, Esquerra 4, tanca 3, puta, humida. 20. Frenar i dreta 3, menys tard. Per esquerra 4 i frena amb 20, esquerra 4 menys i ojo, frenar molt, després dreta 3 menys parat, per esquerra 3 menys sobre pont estret, per dreta 3 puja, 40, esquerra 2 paella, possible toc, puja, 30, dreta 5 fora, acaba amb dreta 4 menys no interior, 10, esquerra 6 no interior, aguantar, 10, dreta 3 menys no interior, per esquerra 6 puja final, frenar, per dreta 4 més puja, per miquetar, esquerra 5 menys, per dreta 6 curta, fora 15, frenar poc, dreta 5 menys no, 40 vistos, esquerra 53 puja, tanca 3 llarga no interior, tanca 3 llarga no interior, per dreta 5 ràpida, 20, esquerra 8 tope, i frena en 15, dreta 63, tanca 4 menys parat no interior, per esquerra 3 no interior, per dreta 6 fora, tanca 5 llarga, 20, frenar, dreta 4 menys no interior, després 4 menys no interior, per esquerra 69, llarga, es tanca terra de camí i es tanca. I ojo, frena en 20, baixant, dreta 6 menys, per esquerra 62, tanca 4, possible ras molt brut, 40. Dreta 7 menys, contra, varilles, esquerra 8 possible, no, tope ras en fe, contra, dreta 6 puja en 30, a dalt, dreta 65, tanca 5 menys, puta llarga, i a dalt, rasant, contra, esquerra 64, final menys, contra, dreta 6 menys tint, i ojo, frenar molt, varilles en 30, esquerra 4, tanca 2 menys, puta no interior, 30 vistos, esquerra 75, final menys, a aguantar, contra, dreta 4 menys, obra 5 llarga, contra, varilles, esquerra 5 menys, contra, dreta 4 menys puta, per varilles, esquerra 6 menys, per dreta 5 menys, contra, esquerra 5 tanca 4, ras, 20 puja, esquerra 8, 10, parat, rasant, i ojo, frenar molt, dreta 53, tanca 4, puta, parat, 10 baixa, per dreta 5 menys fora, parat 10, dreta 4 es tanca molt puta, 20 parat, ojo, frenar molt, esquerra 3 menys, per dreta 4 menys fora, parat, i dreta 4 menys parat, per esquerra 4, per dreta 7 baixa, 60 vistos, fins baix, ojo, frenar molt parat, varies, esquerra 43, molt ras, bruta, per dreta 7 menys curta, aguantar, per mica tard, esquerra 5 més, 30, esquerra 8 menys, i ojo, frena amb 20, dreta 6 acaben rasant, i ojo, frenar molt, 30, dreta 4 es tanca parat, 40 vistos, esquerra 7 menys, i ojo, frenant molt, a l'esbarilla 30, esquerra 4, tanca 3, terra fang, i dreta 84, tanca 7 llarga, 84, tanca 7 llarga, sobre rasant, quedar-se fora, i ojo, frenar molt, en 30, dreta 6, 30, esquerra 8, amb rasantet, i ojo, frenar molt, baixa, amb 30, dreta 4 puta allà baix, contra, esquerra 8 menys, per dreta 6 menys, per esquerra 7 menys parat, i ojo, frenar molt amb 20, dreta 6, tanca 5 menys, per esquerra 73, tanca 6 menys parat, 20, frenar, dreta 3 menys puta, per esquerra 6 més,
per dreta 7, tope fora, 80 vistos, al fons dreta 9, menys, parat, ojo frenant 40, dreta 6, menys, 6 menys, contra, esquerra 3, menys, no interior, per dreta 6, tope, per esquerra 8, tope, 30, esquerra 8, tope, amb fe sobre rasant, i ojo frenant molt en 60, dreta 7, tanca 5, menys, parat, contra, esquerra 3, menys, puta sobre pont, 10, trencadíssim. Perilles, esquerra 55, tanca 4, llarga, acaba rasant, tope, i esquerra 8, tope, llarga, acaba rasant, contra, estret, no interior, dreta 8, tope, fora, i frena 50 al fons, dreta 6, ràpida, obre 7, per esquerra 8, ràpida, amb minisot, per dreta 9, tanca 8, ràpida, i rasant amb dreta 8, ràpida, fora, ojo no interior, 20, rasant, dreta 8, ràpida, amb fe, fora, i deixa en 40, dreta 7, rapidíssim amb fe, 50, dreta 9, curta, i ojo frena molt en 50, dreta 6, contra, esquerra, dreta 6, contra, esquerra 8, menys, i ojo frena molt en 40, perilles, esquerra 3, menys, brut, tot per dins, obre tope 40, esquerra 86, final, menys, contra, dreta 4 més després, 30, esquerra 88, final, menys, per, dreta 6 més fora després, 30, dreta 7 fora i ojo frena, acaba amb dreta 5, tanca 4, puja, no interior, 10, esquerra 69, per, dreta 8, curta tope, 40, i al miniposte dreta 8 final, menys, per, esquerra 78, tanca 6 menys, i tanca 5 llarga, possible ras, contra 35 5 més, 80 vistos, frenar poc el cartell de Llers, mica tard, dreta 7, possible tope, per, esquerra 9, tope, 40, Cesar, dreta 8, menys fora, 30, dreta 6, rapidíssima puja, 50, i ojo, dreta 86, final, menys, rasant, i esquerra 5, tanca 4, puta, acaba bruta, 20, esquerra 6, menys, no interior, 50, frenar van rasant, frenar van rasant i dreta 5 menys, 20, esquerra 62, tanca 5, 62 tanca 5, 20, dreta 6, ràpida per dins, 80 vistos, a dalt frenar, esquerra 5, 80, 5, 80, situa i frena van rasant i dreta 6, rapidíssima, interior a sac, 20, frenar rasant amb esquerra 5 menys, contra, dreta 4, interior a sac, ojo frena, 20, esquerra 3 allà baix, menys, contra, dreta 6 menys, interior a sac, per, mica tard, esquerra 4 menys, es tanca. A la casa perilles, dreta 86, final, Cesar, per, esquerra 8, tope, 40, ojo, dreta 7 menys, acaba rasant i frenar molt parat, amb 20, dreta 3, tanca 2, rodona paella, 3, rodona paella. Molt bona. Esquerra 6, obre 7, llarga, lenta, 20. Esquerra 6, final, menys, per, dreta 5, fora, 30. Dreta 7, tope en fe, i ojo, frenant molt en 50, baix al fons, esquerra 4, tanca 3, puta, possible ras, 40. M'empenediré del trompo, Dreta 5 menys curta, i dreta 6 menys, parat, per, esquerra 5, obre 6, 30. Esquerra 74, final, menys, parat, per, dreta 5, ojo, frena, 50, esquerra 5 menys, 50, esquerra 5 menys, 10, frenar, esquerra 4 menys, lenta, i ojo, frena en 30, dreta, vale, i ojo, frena en 30, dreta 5 menys, parat, contra, varilles, esquerra 5, tanca 4, interior a sac, 20, tard, dreta 5 menys, fora, 30, esquerra 5, tanca 4 menys, 10, aguantar, frenar, Espera, aquí. 5, tanca 4, 10, aguantar, frenar, dreta 3, llarga, puta, 50. Dreta 7, menys, curta, parat, per, esquerra 62, tanca 5, estret, i a la roca, dreta 5, fora 20, 5, fora 20. Dreta 6, menys, contra, esquerra 54, final, menys, parat, per, dreta 5, obre 7, fora, 50. Dreta 8, tope, i ojo, frenant molt en 40, baixar, parat, esquerra 3, rodona, possible interior, sac, sortida final, no, 50. Esquerra 9, parat, 20, frenar tard, dreta 3, obre, 4, rodona, no interior, 80 vistos. I ojo, frenar molt al fons, esquerra 66, llarga, aguantar, final, menys, per, mica tard, dreta 5, tint, 80 vistos.
I ojo frenar molt al fons, varilles, esquerra 5, tanca 3, menys interior, sac, ojo sortida. Acaba 5, ràpida, 50. Frena en dreta, 8 menys, final parat, i ojo frena al sot, esquerra 6, menys, obre, 8 aguantar. I ojo frenar molt en 20, sot i dreta 3, tanca 2, rodona. Tanca 2, rodona, 80 vistos amb interior a sac. Al fons, ojo frenar molt parat, esquerra 3, menys interior a sac, varilles, 30. Ojo frena, esquerra 4, tanca 3, puta, 10. Uah! Esquerra 5, menys parat, contres, dreta 4, menys interior sac, acaba sobre pont estret, per esquerra 4 més, i dreta tope puja 50, frenar molt a dalt, dreta 3, rodona, no interior, 20. Esquerra 9, curta, tope, 40. Esquerra 6, tope, tin. I resant recte, tope, salta, 40 vistos. Dreta 7, rapidíssima, interior, sac. 80, al fons, frenar poc. Esquerra 7, tanca 6, menys tin. 40, esquerra 7, tanca 6, menys tin. 40, puja. Esquerra 6, tanca 5, contra. Dreta 7, interior, a sac. Contra. Esquerra 8, tope, contra. Resant amb dreta 7, ràpida. 80, baixa. Frenar, dreta 6, interior, a sac, 40, dreta 7, menys, interior, contra, esquerra 6 després, i resentet, tope, 80 vistos, al fons, esquerra 8, llarga, tope, amb fe, 40 puja, dreta 9, possible tope, 100 vistos, tope fins dalt, a dalt, ojo, frenar molt, esquerra 73, menys, 73, menys, contra, dreta 3, menys ras, ojo, arqueta, 40, frenar a baix, mica tard, esquerra 4 més, 80 vistos, tope, a dalt, dreta 8, ràpida, tot o res, per esquerra 84, tanca 5, menys, tin, contra, dreta 4 més, tin, contra, esquerra 8, tope, puja, 80 vistos, a dalt, esquerra 86, acaba resant teu, tope, 40, dreta 7, rapidíssima, interior, a sac, i ojo, frenar molt en 50, mica tard, esquerra 5, menys, no, per dreta 6, ràpida interior, acaba resant amb esquerra 8, menys, i ojo frenar 30, dreta 5, menys interior, a sac, contra, esquerra 5 més, per dreta 7, tope, sobre resant, 60, frenar, esquerra 63, tanca 5, menys, a aguantar, contra, dreta 3, menys, no, contra, esquerra 4 més, puja, acaba 5, per dreta 5 menys, interior sac, 50 amb resentet, i mica tard, dreta 72, tanca 6, rapidíssim en resentet, 30, resentet tope, i frena 60, mica tard, esquerra 6, possible tope, no, contra, dreta 8, rasa, sac, per esquerra 8, tope, fora, 60, ojo, resentet doble, i frenar poc, dreta 7, menys, fora, 40, dreta 7, final, interior, a sac, 80, al fons, mica tard, esquerra 88, tanca 7, possible a tope, 150 vistos fins a baix. Situa la valla, dreta 8, possible a tope, 100. Deixa i dreta 8 interior molt ràpida, 100. Situa dreta 8 tope amb fe i ojo frenar molt, 60. Esquerra 6, tanca 4, menys puta. 6, tanca 4, menys puta. Final. ¡Vamos! Puta! Hem puto volat! Hem puto volat! Hem fet així! La mare que em va parir! Ricard, Aulet, fem de cada ratll la nostra obra mestra. Va per tu, per la teva canalla, per la teva dona. Bestial! Gràcies per acompanyar-me fa 2 anys. Aquí tens el resultat de la nostra feina. Som els putos ídols. Fem el que podem amb el que tenim. I ho hem viscut. Sí, senyor. I els primers han vist un trompo. Me la pela el temps, me la pela el temps. Sí, senyor. Beneit. Beneit, quina volada! Quina volada! A més han fet així després que ha quedat un ambient de bé.